Bon dia, benvinguts i benvingudes a aquesta última sessió de la cinquena edició de les Open Communication Talks. Com sabeu, és una iniciativa del grup de treball de comunicació del Consorci, que està format per responsables de comunicació de les entitats associades. Permeteu-me que comenci a presentar-me perquè la majoria no ens coneixem i és una llàstima que aquesta primera trobada no pugui ser presencial. M'agradaria que ens haguéssim pogut conèixer directament i espero que ho puguem fer l'any que ve, si la situació ho permet. Jo soc l'Anna Cerdà, m'he incorporat al Consorci fa poc més d'un mes. I jo abans treballava en una agència de comunicació, vaig estar uns 15 anys treballant en una agència de comunicació, que si bé no era una agència especialitzada, sí que diríem que un 80% dels projectes que teníem eren vinculats a la salut. I jo personalment, doncs, en els últims anys he estat fent consultoria i he estat implicada en projectes de comunicació interna i externa amb entitats sanitàries i també treballant amb alguns dels associats del Consorci. M'agafo molta il·lusió aquesta nova etapa al Consorci. En l'equip de comunicació del Consorci m'acompanya l'Alba Duran, que ja ara mateix elles estan fent que tot funcioni, el tema tècnic, la Laura està amb les càmeres i l'Alba està amb les fotos i el Twitter, per tant no les veieu, però hi ha la Laura, que és tècnica de comunicació, i aquí aprofito també per agrair-li que m'hagi ajudat molt amb aquest aterratge, no? Explicant-me com funciona tota l'organització i lògicament també com funcioneu el grup de comunicació. I la Laura Morales, que és una nova incorporació, que ja coneixereu, espero, i vaja, que sapigueu que estem a la vostra disposició pel que necessiteu. Podeu contactar amb nosaltres a través del correu de comunicació, comunicacio@consorci.org. I aquesta jornada la podeu seguir també per les xarxes, concretament amb el hashtag, si no m'equivoco, OpenComTalk.csc. Què més? Doncs això, que m'agafa molta il·lusió aquesta nova etapa i sobretot el fet de poder treballar amb vosaltres al grup de comunicació i heretar aquesta iniciativa que va... que crec que és un fòrum molt interessant per compartir experiències, per compartir coneixements i esperant també del grup de treball de comunicació que des del Consorci seguim sent útils als associats. Com sabeu, podeu enviar-nos propostes de temes que us preocupin, que us interessin, dubtes, iniciatives que creieu que podem ajudar a desenvolupar. I alhora també m'agradaria que el grup de treball de comunicació pogués servir perquè vosaltres, com a enllaços de comunicació a les entitats, ens ajudeu a millorar la comunicació del Consorci, perquè al final nosaltres estem al servei dels associats i saber si la comunicació que estem fent és efectiva, si la informació és d'interès per les vostres institucions, si els canals que fem servir són els adequats, també estarem en contacte i perquè m'aneu explicant si com ho veiem. No? I espero poder tenir l'oportunitat de venir també a les vostres entitats, conèixer el que esteu fent, tant en l'àmbit de comunicació com en d'altres. D'acord? I ja em vaig al tema que ens ocupa, que és aquesta sessió dedicada a la comunicació interna als hospitals durant la Covid. Us haig de dir que aquesta primera sessió en què participo ha estat una mica agafada. Havíem anunciat unes ponents que eren la Maria Sistac i la Vicky Remedios, que finalment, no, per diferents circumstàncies, no han pogut venir. Aquí enviem una abraçada des d'aquí i esperem poder comptar amb elles en pròximes sessions.
Però per això vull agrair molt especialment a les ponents que tenim avui que hagin acceptat la invitació. A la Tamara Gutiérrez, perquè fa dos dies no, que la Vicky va dir-nos que no podria fer, acceptat fer aquesta presentació per part de l'Hospital General de Granollers, i a la Cristina, part de la Cristina Méndez, que també pel part de l'Hospital en molt poc temps, els hi vaig demanar que reservessin aquest forat a l'agenda per també ser amb nosaltres, i us ho agraeixo de veritat, perquè sé que a totes tres no, era una cosa que no teníeu planejada, però vaja, jo estic molt contenta al final de les ponències que tenim, perquè a més crec que estan molt, ens donen una visió molt global del que ha estat la comunicació interna a les organitzacions sanitàries. No? Tenim com els tres nivells assistencials representats. D'una banda, el que és un hospital general, amb tot el que implica tenir una UCI i la intensitat que ha suposat per vosaltres. D'altra banda, elles han viscut la part d'atenció primària, no? Aquesta també molt, no? Molt bèstia, la transformació que heu fet de comunicació presencial, atenció no presencial, bueno, ens ho explicareu, no? Atenció al domicili, com s'ha disparat el percentatge de no presencial i d'atenció a domicili, com heu afrontat el tema de la vacunació, també, i d'altra banda teniu la part d'atenció intermèdia, que al final és la dirigida a un dels públics més sensibles amb la Covid, no? Amb la pandèmia. Bé, doncs, no m'estenc més. Ara farem les dues ponències i després tindreu l'oportunitat de participar, de fer preguntes a través d'una icona que teniu amb una maneta després de les sessions. Començarà la Tamara Gutiérrez, que la Tamara Gutiérrez és tècnica de comunicació de l'Hospital General de Granollers. Ella és llicenciada en periodisme i màster en direcció de comunicació per la UPF. Té més de 15 anys d'experiència en comunicació, sobretot especialitzada en l'àmbit de la salut, perquè ha treballat anteriorment amb el Departament de Comunicació del Col·legi de Farmacèutics de Barcelona i també el Consell de Col·legi de Farmacèutics de Catalunya. I fa més de 4 anys que treballa al Departament de Comunicació de l'Hospital General de Granollers. Per d'altra banda, tenim a la meva dreta tinc a la Cristina Méndez, que és directora d'Organització i Comunicació del Parc Sanitari Pere Virgili. Ella és diplomada en Magisteri, llicenciada en Psicopedagogia per la UOC, programa de direcció de serveis integrals de salut per ESADE i programa de direcció de transformació digital per IESE. També ha col·laborat durant anys amb el Departament d'Estadística i Investigació Operativa de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial de Barcelona. I bona part de la seva vida professional també ha fet formació tècnica especialitzada en empreses del sector automobilístic, farmacèutic i de gran consum. I des del 2007, que és doncs, la directora, com us deia, d'Organització i Comunicació del PAC. I després tenim la Cristina Pardo, que és la tècnica de comunicació del PAC, que és llicenciada en ADE i en postgrau en comunicació online i gestió de xarxes socials. Treballa al PAC des del 2008, va començar com a assistent a la direcció de planificació, però després va esdevenir l'àrea d'organització i comunicació. D'acord? Doncs els hi passo la paraula, quan vulgueu. Bueno, bon dia a tots i totes. El primer de tot és donar-vos les gràcies de donar-nos l'oportunitat d'estar aquí i compartir la nostra experiència. També vull aprofitar per disculpar doncs, que la Vicky no pugui ser avui, ens està seguint online. I bueno, doncs, he vingut a explicar-vos una mica, a compartir l'experiència que hem tingut des de l'Hospital General de Granollers de com hem gestionat la comunicació interna amb aquesta pandèmia. Abans, m'agradaria començar una miqueta perquè veieu qui som. Nosaltres som una fundació privada, que estem integrats al Sistema Sanitari Integral d'Utilització Pública de Catalunya. La formen el nostre hospital, General de Granollers, i el Centre Geriàtric Carles Muntanyà,
El que fem és donar servei a la comarca del Vallès Oriental, que és una població a prop de 400.000 persones. I també bueno, és interessant saber que som un hospital universitari perquè ens han acreditat per formar metges MIR des del 83. Aquesta és, bueno, és una diapositiva que jo crec que tots coneixem molt bé. És la diapositiva de la pandèmia que ha suposat per nosaltres. És una diapositiva que forma part de la nostra memòria institucional i és perquè us feu una idea un cop d'ull del que ha suposat per nosaltres la Covid, no? Estem parlant de que l'any passat estàvem a prop de 200 defuncions registrades per aquesta malaltia, que vam donar més de 1.500 altes, que vam tenir prop de 300 professionals infectats i bueno, que hem fet més de 30.000 PCR, no, realitzades així una mica a grans termes. Avui parlem de comunicació interna i, per tant, ens semblava també interessant explicar a qui ens estem dirigint. Quan parlem de comunicació interna al nostre hospital, estem parlant de que ens estem dirigint a una plantilla de prop de 1.600 persones, on el 75% són dones i el 25% són homes. Tenim un equip directiu on hi ha una paritat de gènere i, com veieu per la piràmide d'edats, doncs en tenim una mica de tot. Vull dir, ens dirigim a tot tipus d'edat, des de gent més jove fins a gent més gran, i la majoria de gent és gent que porta molt de temps al nostre hospital. Aquí arriba una foto que ens agrada molt, i a mi, és una foto que ens va fer arribar un company d'informàtica, en Xavi Torroella. Nosaltres vam fer una crida perquè els treballadors ens fessin arribar imatges de l'època Covid i en van rebre moltíssimes. Aquesta ens agrada molt perquè és una reunió de matinada de dues companyes amb distància i que marca bastant com va ser la comunicació doncs, en aquella primera onada, sobretot, no? Que és una comunicació on vam perdre la proximitat, on vam perdre la comunicació no verbal, on hi havia distància entre els professionals i on també, doncs, bueno, aquí no surten amb mascareta, però bueno, ja sabem que la mascareta és el nostre dia a dia, quan estem més a prop i no estem en un exterior, sobretot. I bueno, doncs el que fa és limitar-nos aquesta comunicació tant verbal com no verbal, no? Estem parlant d'una comunicació com més artificial. Quan us parlem dels canals de comunicació interna, imagino que la majoria d'hospitals ben bé tenim els mateixos o en tenim de molt similars. M'agradaria explicar, sobretot abans d'explicar tot això, que nosaltres al Departament de Comunicació de l'Hospital, fins fa 2 mesos, érem dues persones, és a dir, la Vicky, que és la directora, i jo, que sóc la tècnica. I tota la informació que us explicarem ara l'hem fet entre dues persones, com bonament hem pogut. Començarem per la intranet, que ha estat ben bé doncs, una de les eines més cabdals d'aquesta gestió. Nosaltres, la pandèmia ens va agafar que teníem pendent canviar la intranet. O sigui, era un dels objectius que ens havien marcat de comunicació. Suposo que és un clàssic. A més, ens havia quedat molt obsoleta perquè bueno, l'hem exprimit fins a la sacietat. En aquest cas, el software és un software gratuït que es diu Drupal versió 6. I bueno, teníem clar que la intranet havia de canviar. Però ens agafa la pandèmia i llavors ens trobem amb una eina que hem de fer servir i que hem de trobar la manera de, pues, de trobar-hi doncs, com podíem comunicar a través d'aquesta eina. No? Aquí veiem, ens remuntem als primers dies. Els primers dies, aquests són els dos primers banners que vam fer a la intranet dels banners Covid. El primer era un banner on explicàvem els primers protocols, sobretot que ens arribaven a través del Departament de Salut. I l'altre és un banner d'una sessió general extraordinària que vam fer a través de la Comissió d'Infeccions de l'Hospital, on encara no era una pandèmia. O sigui, estàvem parlant d'una malaltia i la gent, els treballadors, volien saber què estava succeint. Llavors es va organitzar aquesta sessió per explicar una mica bueno, el que ens venia a sobre, que encara no ho sabíem. Llavors, bueno, aquesta sessió va ser un èxit, hi ha gent que es va quedar fora. Bueno, era una mica el preàmbul del que estava per venir.
La vam fer presencial, sí. L'última va ser. Va ser l'última presencial, sí, va ser presencial perquè encara, bueno, jo si parlàvem d'una malaltia, encara no sabíem que teníem la pandèmia a sobre. No? Llavors, aquí sota, ja ens trobem, doncs, això, pels vols de l'estat d'alarma, ens trobem que, bueno, això era ben bé, doncs, el dijous abans de l'estat d'alarma, per entendre'ns. Quan entres a la nostra intranet, que és una intranet, com veieu, molt bàsica, et trobes amb un scroll de 15 comunicats, no?, que pots anar passant. Bueno, doncs aquella setmana, abans de l'esclat, teníem un comunicat que parlava de temes de Covid. I pràcticament, al cap de 4 dies, doncs ens trobem que aquesta situació es va invertir. Perquè ens vam trobar, doncs, amb el primer malalt ingressat de Covid, que va ser aquell dia 11 de març, i de sobte tot era Covid. O sigui, pràcticament les informacions que no eren Covid eren aquelles tres que marquem en l'altra captura de pantalla. Aquí també veiem que és una situació, bueno, per una banda, us hem posat també la cronologia, perquè veieu una mica, doncs, els punts que crec que tots vam tenir, no? És a dir, comitès de crisi, primer pacient ingressat, primer professional infectat, quines campanyes van fer, tancaments, i bueno, ens anem fins al maig, que va ser quan van tornar, doncs, a recuperar altres informacions que fossin Covid i on van començar a reprendre una mica, doncs, la normalitat. Aquí veiem un dels primers bàners que ens han acompanyat i ens acompanyen encara a dia d'avui, és el d'informació assistencial Covid. Teníem clar que tots els protocols havien de ser-hi perquè els professionals els necessitaven. I aquests protocols, què ens passava? Que anaven canviant inclús de matí a tarda. O sigui, hi havia dies que tu al matí tenies un protocol i a la tarda ja tenien un altre. Llavors, aquí, com veiem, la intranet que ens permetia pujar PDFs, però PDFs amb una llista de 30 documents. Gràficament, no és el que millor podíem tenir, però bueno, ens va servir. I el que vam fer va ser donar un suport amb correu electrònic de totes les novetats que s'anaven fent. De fet, això, doncs, bueno, encara, a dia d'avui, encara continua vigent. Aquí veiem un altre dels bàners que també encara a dia d'avui ens acompanya, que és el de les estadístiques. O sigui, els treballadors volien saber quin era l'estat de l'hospital, no? Pacients ingressats, llits ocupats, fluctuació que tenia l'activitat, plantes ocupades. Llavors, en un comitè de crisi es va decidir que s'havia d'informar d'aquestes dades i l'estadística es prensa un cop a la setmana. Cada dimecres, doncs, tens aquesta informació i tens a l'abast saber una mica, doncs, quina és la fluctuació que hi ha d'edat. Què ens va passar també? Una altra de les coses que van detectar que també eren necessàries és que els treballadors volien saber com estaven els companys. És a dir, qui, hi havia gent infectada, quants eren. Llavors vam decidir que en un sol cop d'ull era necessari tenir una imatge gràfica que vam dissenyar, doncs, perquè al Departament de Comunicació fem de tot. Vull dir, també som dissenyadores i vam decidir que havia de ser una imatge molt gràfic, molt intel·ligible, on poséssim, doncs, les dades que més ens demanaven, no? És a dir, els pacients que teníem ingressats, els pacients que teníem acrítics i on estaven, els que teníem amb alta sospita i els professionals que hem tingut en aïllament. Aquestes dades, com us podeu imaginar, doncs, han anat canviant amb totes les onades que hem anat tenint, doncs, ens ha ajudat per anar veient com ha anat canviant, no? És interessant perquè, sobretot, ens permetia el dia a dia, doncs, prendre el pols al que és la pandèmia. Vale? I això, doncs, com us imagineu, a dia d'avui, doncs, encara ho seguim publicant. De fet, aquestes són les dades d'ahir mateix. Vale? Què ens va passar també amb la intranet? Us hem explicat que nosaltres teníem previst canviar-la perquè s'havia quedat obsoleta. No? Però les eines que teníem eren les que teníem i la intranet era com era. Llavors, una altra de les coses que també vam detectar és que la gent demanava un contingut com més social. I aquí van arribar aquest tipus de banners que estan a la home i bueno, que estaven a la home encara hi ha alguns, però sobretot aquests són de primera i segona onada, on pues, intentant donar, acostar-nos una mica més al treballador. No? Acostar-nos amb ell,
reconfortar-lo i inclús pues, fer-li costat. No? Vam creure també que era el moment de fer equip. I què va passar? Per una banda, ens van arribar molts ànims de fora. És el primer banner que veiem, el primer que ens va enviar un vídeo va ser el Quim Ferrer. El Quim ens va enviar un vídeo per WhatsApp donant-nos ànims i de seguida vam fer un banner pues, compartint aquest vídeo a la gent doncs, li va encantar perquè va sentir que una cara mediàtica doncs, li estava donant ànims personalitzats, no? Ben bé. Llavors, bueno, aquí tenim un altre que és el de la Sandra Sabater perquè veiem pues, una mica doncs, el tipus de banner que estem parlant. Què va passar també? Que molts companys, com és el cas de la Lola, que és una companya del servei d'higiene de l'hospital, també van començar a sortir als mitjans. En el seu cas va sortir un programa, que no sé si recordeu, era la primera línia de TV3, on la gent doncs, s'anava gravant amb el mòbil i anava explicant el seu dia a dia amb la Covid. No? Aquí doncs, la Lola, tothom la coneix a l'hospital, però en veure aquest banner, compartir el vídeo, doncs, encara l'anaven com animant per l'hospital. Era una manera també doncs, una mica de fer aquest caliu, que en aquells moments realment era més necessari que mai. Després aquí hi ha un banner divertit, és el banner dels dònuts. Què va passar? Nosaltres vam rebre, com la majoria d'hospitals, m'imagino, un allau de solidaritat brutal. Vull dir, estem superagraïts. Però què va passar? Després de tota l'entrega de materials que ens faltaven i de més, la gent ens volia seguir donant les gràcies. I com ho vam fer? Doncs ho vam fer amb donacions pels treballadors. Ens van arribar dònuts, pizzas, xutxos, flors, cremes, absolutament de tot. I un dels llocs per anunciar-ho, o sigui, era bàsicament la intranet. Allò posàvem l'hora, posàvem el lloc i la gent pues, venia a recollir aquest petit premi per seguir endavant amb la seva jornada. I per últim, un altre que també és un banner sí, també interessant, és que també ens arribaven pues, mostres de solidaritat des de bueno, pues, missatges, dibuixos, mails, cartes... I tot això ho vam englobar en un projecte que li vam dir Abraçades de paper, en el nostre cas. I bueno, pues, bàsicament tant el nom com aquestes imatges que veieu en pantalla les van dissenyar dos filles de companyes de l'hospital. Vull dir que al final pues, inclús, també va ser molt maco en aquest sentit. Aquí veieu una mica doncs, un petit recopilatori no? de missatges de gent mediàtrica com no, gent que va rebre doncs, això, que donava les gràcies de material que ens havia rebut. Doncs, ja veieu aquí el Quim, doncs, que va ser el primer vídeo que ens va fer arribar, com us comentava. Què més tenim? A la intranet, una informació que també vam detectar que era superimportant era el suport al professional, és a dir, nosaltres donem suport des de l'àmbit doncs, de la psicologia clínica, des de formació i des de prevenció. No? Alguna xifra sigui a destacar és que bueno, es van crear 4 grups de suport a professionals durant la primera onada i que es van seguir a 60 professionals. No? Nosaltres érem conscients de que evidentment la pandèmia o sigui, estava generant molta por i que això podia generar un estrès molt important en els treballadors. No? Llavors ens vam posar, com sempre ens posem a disposició de qualsevol unitat o servei de l'hospital, en aquest cas de psicologia, i els van donar suport doncs, per poder explicar que teníem doncs, aquestes eines. Per tant, aquesta és la diapositiva una mica resum no? de com teníem la intranet, sobretot en aquella primera i segona onada. No? Teníem una primera columna doncs, amb informació més social, si li podem dir d'alguna manera, una segona columna central on teníem encabida tota aquella informació més de tipus assistencial o amb xifres, estadístiques o inclús informació laboral que podies necessitar en aquell moment. I una tercera columna doncs amb aquella informació més de banners de suport o, per exemple, vam fer inclús un vídeo, com veieu aquí, de com es feia un frotis. No? Doncs vam posar-ho també perquè que la gent tingués a la base amb un sol clic. Tenien tota aquesta informació i al final la intranet és cert, la volíem canviar, és cert, està obsoleta, és cert, podria tenir un disseny molt més agraït, però al final ens va servir. I ens quedem amb això.
Passem a una altra de les eines que també hem fet servir en comunicació interna, és el correu electrònic. Nosaltres, des de comunicació, teníem una política, havíem agafat una política de deixar de banda una mica enviar tants correus massius. No? Havíem arribat a enviar 4 o 5 correus al dia, amb la qual cosa la gent havia deixat de llegir tants correus. I havíem decidit englobar tota aquesta informació que pogués ser d'interès en la intranet. Què va passar? Que ens trobem amb la pandèmia i la pandèmia ens obliga a recuperar els correus massius perquè hi havia la intranet, però com us explicava abans, els protocols moltes vegades canviaven del matí a la tarda. Amb la qual cosa el correu ens va servir una mica com de suport per tota aquesta informació que era tan canviant. Vale? Ens vam trobar que a més també va ser útil compartir-ho per correu perquè tenien alguns grups de WhatsApp a nivell d'unitat o de servei i els era molt més fàcil replicar la informació que rebien per correu. També vam crear un compte, que és el No Reply Comunicació, que encara mantenim a dia d'avui, perquè ens vam trobar que amb aquests correus massius sorgien moltes vegades dubtes, molt dubtes tècnics, que nosaltres des de comunicació, sent dues persones, no podíem donar resposta a centenars d'emails. Llavors, era una informació extremadament tècnica, l'enviàvem des d'aquest correu i ja intentàvem marcar la persona de contacte perquè poguessin tenir més informació. Aquí veiem una imatge que direu, què té a veure això amb una reunió, no? Bé, doncs, nosaltres sabem que les reunions també són una eina importantíssima de comunicació interna i us hem posat aquesta imatge perquè justament 15 dies abans de que esclatés la pandèmia vam fer l'últim gran event i vam inaugurar el que nosaltres li diem l'edifici del coneixement, que és aquest que veieu aquí davant. Bueno, doncs el que no sabíem és que gràcies a aquesta inauguració vam guanyar molts espais de reunió amb el que bueno, no haguéssim comptat, sinó aquests nous espais ens van permetre doncs, fer reunions com per exemple és el cas de reunions informatives assistencials que s'havien de fer presencials, els va permetre mantenir el presencial però amb més espai. O sigui, gràcies a aquesta inauguració doncs, vam comptar amb aquests espais que en un principi, si no, doncs, no haguéssim tingut. Està clar que les reunions amb la pandèmia s'han virtualitzat, o sigui, això és una realitat, i bueno, doncs, hem passat de ser tot presencial sobretot a treballar, en el nostre cas, molt amb el Teams. No? Llavors, bueno, doncs, aquestes reunions virtuals considerem que ens han ensenyat sobretot a optimitzar doncs, el nostre temps i bueno, doncs, a treballar d'una altra manera que també s'ha quedat amb nosaltres. Una altra de les eines de comunicació interna que també hem fet servir molt en pandèmia, evidentment han estat doncs, els xats. Vam començar, com la gran majoria de gent, imagino, amb tot el tema de WhatsApp, d'equips de WhatsApp, però els WhatsApp, malgrat teníem clar que no es podia compartir informació assistencial o informació que fos susceptible de no ser compartida en una eina d'aquest tipus, sí que vam veure que hi havia cert descontrol de grups. Llavors, bueno, en una primera pensada, vam passar al Zoom, vam començar a treballar amb el Zoom pel que fa a les reunions presencials i tal, però al final el nostre departament d'estratègia digital, després de fer una reflexió del que estava succeint, ens van dir que potser la millor aposta era apostar pel Teams. I de fet, doncs hem començat a treballar amb aquesta eina i ara seguim molt focalitzat en aquesta eina. Aquesta eina, bàsicament, doncs, hem vist que ens ha donat moltíssimes avantatges i ens ha obert una mica la porta, ens està obrint la porta al que serà la nostra nova intranet, perquè bueno, estem començant a treballar amb el SharePoint 365 i tota aquesta pandèmia el que ens ha obert és a treballar d'una altra manera i a veure cap a on podem enfocar aquesta intranet, que ara la veiem una mica més clara que no pas el 2019. Una altra de les eines que també tenim, imagino que també la gran majoria d'hospitals, són els butlletins. Nosaltres teníem un butlletí que, bueno, que encara tenim, que és l'Apunt, que l'enviem quinzenalment amb els temes més rellevants del que està passant a l'hospital. És un butlletí que fem amb una eina que es diu Mailchimp
i canviem des del nostre correu de comunicació a tota la casa, no? Els 1.600 treballadors. Quan arriba la pandèmia, doncs ens trobem això, que hem de reformular aquest butlletí i aquest butlletí passa a dir-se InfoCovid. L'InfoCovid n'hem enviat ben bé quasi una vintena. L'InfoCovid bueno, és un resum pràcticament de 4 pàgines on intentem doncs, plantejar de manera super esquemàtica quins són els plans d'actuació que fem a l'hospital en qualsevol moment, no? Estem parlant de la distribució de plantes, de l'organització de llits, de la vacunació, de quan s'han de restringir els accessos i inclús també doncs, com pot ser la posada en marxa d'una nova màquina de, doncs, de dispensació de mascaretes. Nosaltres, bueno, bàsicament aquest InfoCovid no tenia una periodicitat establerta, l'anàvem enviant una mica segons les circumstàncies, ens anava marcant la periodicitat. I aprofitàvem també per recordar mesures preventives en format infografia. Hem treballat moltíssim les infografies des del Departament de Comunicació perquè creiem que és un element gràfic molt clar i que la gent es queda molt amb el missatge en aquest format. I aquí aprofitàvem doncs, per recordar les infografies de prevenció i per enllaçar amb tots aquells continguts que teníem a la intranet en aquell moment que podíem ser doncs, molt novetats. També comentar-vos que hi ha una eina que també ens ha acompanyat al llarg d'un any. És una eina tan interna com en aquest cas també externa. Són els relats en temps de Covid. Aquests relats doncs, ha estat un cicle que hem tancat fa un mes. Ens han acompanyat tot aquest temps. I aquí hem posat una mica, hem posat els professionals, han explicat en primera persona, doncs, com han viscut les primeres onades, com segueixen vivint la Covid, si els protagonistes han estat ells. Per tant, també ho hem volgut recollir com a eines de comunicació interna. Això ha tingut molt bona rebuda, tant de gent que ha volgut participar i compartir aquest testimoni amb nosaltres, que s'ha publicat al blog i després s'ha fet difusió a les diferents eines que tenim de comunicació de l'hospital. Ara també s'ha plasmat una revista en paper que sortirà ara en breu. I, bueno, bàsicament, la gent també ens ha comentat, no, ens ha traslladat que els hi ha agradat que quedi aquest testimoni per escrit i que al final també moltes vegades no saps què està fent el company o què ha hagut de fer, com ha canviat el seu rol. I d'aquesta manera aquí hem tingut total llibertat per explicar-nos com han viscut aquests dies. I ja acabem. Ja acabem els canals de comunicació. Jo crec que la majoria d'hospitals, no sé si estarem d'acord, però la cartelleria és un punt que dona moltíssima feina. I en aquest cas, la pandèmia ha sigut una absoluta bogeria. Per què ha estat una bogeria tot el tema de la cartelleria? Bueno, doncs perquè al principi la majoria de materials que ens arribaven del Departament de Salut, materials que ells preparaven prèviament i que nosaltres doncs, el que fèiem era imprimir-ho i anar posant en els punts que necessitàvem, però ens vam trobar que les necessitats cada cop al nostre hospital en concret doncs, eren molt diferents o havíem de personalitzar molt més la cartelleria. Llavors vam arribar doncs, a dissenyar, imprimir, col·locar centenars i centenars de pòsters, d'infografies, de díptics, bueno, perquè us feu una idea, així a tipus d'exemple, per dimensionar-ho. Aquest primer pòster que veieu aquí en els 160 dissenys que hem comptabilitat de Covid, i potser ens deixem algun, aquest primer pòster és un pòster de com posar-se els EPIs. No? Ens hem trobat que, malgrat que nosaltres tenim uns professionals que estan molt ben preparats, molts d'ells es van trobar que en pandèmia havien de canviar el seu rol i potser havien de canviar la unitat. I si treballàvem en una unitat, havíem de canviar una altra i no sabíem ben bé. Vull dir, a part, hem de tenir en compte també el context. És un context de por, és un context de nervis. Ens van demanar com a suport preventiu tenir aquest pòster a l'entrada de cada habitació de l'hospital. I a la sortida, com treure'ls. Per tant, estem parlant de 300 habitacions, 600 pòsters, i això només com a un exemple dels pòsters que feien servir. I recordem, tot això ho feien dues persones, que moltes vegades alguns companys
ens ajudàvem, però la gran majoria de tasca doncs, la fèiem entre dues persones. I ja per últim, ens agrada molt acabar amb algunes lliçons apreses, no? Què ens ha ensenyat aquesta pandèmia? A nivell de comunicació interna, doncs ens ha ensenyat que a vegades la informació que traslladem no és la més important pels professionals, que potser necessiten un recolzament doncs, més social, com nosaltres li dèiem al principi. També hem vist que els canals de comunicació es poden reinventar o poden millorar, o inclús ens poden, doncs, com la nostra intranet, ens poden ajudar a veure quina serà la nova eina que tenim per davant. I també hem vist que hi ha coses que han vingut per quedar-se, no? Com és el cas de les reunions virtual i que, bueno, que al final aquestes reunions també ens ajuden a optimitzar el nostre temps amb noves eines digitals. I aquí una cosa que volem compartir amb vosaltres per anar acabant és que una de les coses que sabíem i que hem constatat amb la pandèmia un cop més és que a l'Hospital General de Granollers tenim un gran equip de gent treballant i que, bueno, pues, com a agraïment i com a eina també de comunicació interna pues, per implicar tota l'organització, vam fer una crida perquè ens fessin arribar doncs, a imatges de la pandèmia, com aquella que hem vist al principi, d'aquelles dues professionals parlant a distància. Pues, hem fet una selecció i entre aquestes imatges i les que teníem del Departament de Comunicació, hem creat aquest vídeo sobretot per donar les gràcies doncs, a tots els professionals que han treballat de valent.
Bueno, hem vist aquest vídeo és una mica llarg, que l'hem fet des del Departament de Comunicació i la veritat és que teníem, bueno, volíem donar les gràcies a molta gent i al final hi ha un moment que sí que és molt emotiu, hi ha un vídeo que es veu un company que l'estan aplaudint, el Pedro és un company que va estar infectat de Covid i el que van donar l'alta és aquell moment, que és una persona superestimada per tot l'hospital. I bueno, és una mostra que la gent fent l'hospital com el seu hospital i que al final som un gran. I fins aquí, no sé, donar-vos les gràcies. Gràcies a tu, Tamara, per la presentació, que després comentarem i tenen la paraula la Cristina Méndez i la Cristina Pardo. Bé, nosaltres crec que no direm moltes coses molt diferents. Pell de gallina, jo quan veig encara aquests vídeos, no? Jo crec que tothom va fer el millor que va poder amb els recursos que tenia, que eren pocs, i amb tota la bona voluntat, a peu de llit, de control d'infermeria, a casa, etc. No? Nosaltres hem plantejat la presentació, que veureu que entrarem en el detall, perquè moltes coses són molt similars, no? I els recursos també. Sí. Hem plantejat la presentació. Vale, bueno, és que no la veig. Aquí sembla tot molt normal perquè no hi ha res. Sí, hem passat del format completament webinar. Sí, que era la part d'informació del Covid, i sobretot pensant en transparència, no? O sigui, en que els nostres professionals sobretot sapiguessin el que estava passant. No? La part de formació, que n'hi va haver molt ràpida i molt intensa, i la part de reconeixement i agraïments, que es tracta d'això, no? O sigui, de nivells professionals, de sentir-te a prop, la part més de suport emocional, etc. Llavors, si anem a veure la part de qui som, ja, la part és una empresa pública del CatSalut, des de l'any 99 que està creada i actualment des de fa, o sigui, està formada per el recinte del Parc Sanitari, que és l'antic Hospital Militar, els que no ho coneixeu, aquí a Barcelona, a costat de la Quirón Nova, vaja. I aquí hi ha un parc que és una gran servei d'atenció intermèdia. Hi ha un hospital sociosanitari que té 366 llits i que aplega altres serveis, hospital de dia, equips de PADES, consultes externes de IAS, serveis de valoració de la dependència i la discapacitat, a part d'allotjar altres entitats sanitàries. Per exemple, la Regió Sanitària de Barcelona està allotjada allí. L'ICAM, que és l'Institut Català d'Avaluacions Mèdiques, està allotjada al recinte. La Unió de Conservació i Formació també. I després de tota una part de l'atenció primària, sabeu que farà uns dos, cap al 2017, el 2017 vam incorporar l'atenció primària de PAM. Vale? Llavors hi ha tres centres d'atenció primària, Barceloneta, Vila Olímpica i l'Arrat, i un centre d'urgència d'atenció primària, que és el Quart de Gràcia. Vale? Això són les dades. En total, fet i fet, si parlem de llocs de treball, vale? Parlem de processos professionals, però ja sabeu que això representa que ens diu tot, vale? En protecció. La diàpora del Covid. Vale? Nosaltres tenim la part de primària, per tant, el tema de les visites sí que va canviar molt, és a dir, va passar a ser moltes visites, gairebé totes e-consultes i visites videotrucades, però la part d'hospital va estar molt marcada, perquè aquí a l'hospital nosaltres tenim un hospital sociosanitari, la mitja d'edat és de 85 anys. Per tant, podeu imaginar el que va ser. Vale? Aquí hi ha dades, no entrem en gaires detalls,
però sí que parlem doncs, del volum de pacients que hi havia, de professionals. Va haver un moment que no teníem gairebé metges, van haver de venir 25 metges al Vall d'Hebron perquè no teníem capacitat per poder atendre. Però, o sigui, i tot una mica dintre d'aquell caos que tu has dit abans, no? De la informació que anava canviant, de l'esturament, perquè començaments d'entrar tots parats, que en una setmana jo hagués convertit en el que s'havia convertit, no? I del temps de reacció. Jo vull destacar en aquesta època el canvi de rols de la gent. La gent va assumir rols que no havia fet mai, amb una naturalitat, no? I inclús parlo de rols de lideratge, que és una part bastant important. D'això, del lideratge, us vull parlar aquí, no? O sigui, tota la informació que es movia, totes les necessitats que tenien els assistencials, tots aquells serveis que estaven per donar suport, no? Es van aplegar al voltant d'un comitè, del comitè intern de gestió de Covid, que evidentment el 80% o 90% eren assistencials i la resta els serveis de suport. Estic parlant de recursos humans, estic parlant de serveis generals, estic parlant d'informàtica, de comunicació i de compres. En aquest cas, de compres, el departament estrella. Cada dia, una reunió a la una, on es debatia tot el que s'havia de fer, des de la formació fins a la informació que s'havia de distribuir, quina era el balanç d'estat de situació, etc. Tot sortia d'aquí. Era l'òrgan de govern no col·legiat, no, del centre. Aquest quadre que hi ha aquí va ser vital, perquè ens va ordenar. Vam dir, hi ha un quadre que és el mateix, però a nivell extern. I veureu que hi ha algunes coses que estan entremig de la comunicació interna i externa, perquè el professional fer-li el reconeixement intern està bé. També fer-li aquest reconeixement des de fora també és important. No? Bueno, aquest quadre, què és? Els blocs d'informació. És a dir, quina és la informació que creiem que hem de... Doncs, què és el que hem de comunicar? Veureu que està posat en format de quin tipus d'informació és, a qui va adreçada, quina és la freqüència en què s'ha de fer, quin és el canal que entrarem, que també ens passa el mateix. Ja tenim un internet, tu no tenies un grup amb l'altre Magnòlia. I també ens va enganxar allà al mig, en tot el collon. No? I vam fer gairebé molts logos com els vostres. Sí. El canal i després qui és el responsable de proporcionar la informació, perquè no és tan fàcil saber quants Covid hi ha. En aquell moment no és tan fàcil, perquè a més amb els sistemes d'informació com els registres, no? O sigui, buscar la informació i arribar a temps amb el Ministeri de Sanitat, no. Arribar a temps amb el Departament de Salut, arribar a temps amb el CatSalut, arribar a temps i a més donar una xifra similar perquè tots a la mateixa hora allà i donàvem el número, no? I aquesta mateixa informació que fos la primera que tingués el professional. Llavors, d'aquesta taula que heu vist, que també us he de dir que qui ens va ajudar a aquesta taula era l'Anna a la seva època passada, que ens va ajudar molt, vale? Vam treure una sèrie d'informació, no? O sigui, uns blocs d'informació que tenien, ja us he dit, el canal, la periodicitat, qui ho feia, no sé què. Vale? I aquests blocs d'informació són els que us explica la Cris, que és la que realment se n'ocupava cada dia. Sí, doncs aquí una miqueta també tenia en compte que en el parc també tenim els mateixos canals d'informació de comunicació interna que comentava la Tamara i afegim un de més que seria el portal del professional que el tenim en una altra plataforma i que també ens va servir durant la pandèmia com a canal per arribar al professional. Llavors, el que vam fer, el que comentava la Cristina, el nostre intranet també volia canviar i teníem un intranet que teníem una portada de notícies, bàsicament. Amb la pandèmia vam tenir que reconfigurar tots aquests continguts i bàsicament va ser un internet de Covid. Va ser un internet de Covid i vam fer 4 banners segons el bloc d'informació que volíem informar. Teníem el banner de dades on cada dia, com deia la Cristina, de dilluns a diumenge, després de comunicar-ho a les organitzacions sanitàries de govern, també fèiem arribar aquesta informació per l'intranet i penjàvem diàriament aquest PDF, que després el veurem. Després, un altre banner, que era el de balanç de recursos, també doncs, informar de com estaven els recursos al parc dia a dia. Un altre banner va ser el de mesures adoptades, és a dir, informar sempre el professional d'aquelles mesures que el parc prenia cada dia, cada hora, que era, en 3 aspectes, no? En l'àmbit laboral, en l'àmbit assistencial i altres serveis que es veien també afectats. I després un quart banner i una miqueta fent menció al que hem comentat abans, la carteleria. Això des de comunicació també vam tenir que fer molts cartells perquè al final també la gent el que veu és el cartell a les plantes.
i vam fer moltes infografies. Doncs, tota aquesta documentació també es posava a disposició del professional a l'intranet, al portal del professional, als taulers que també tenim a planta. I, bueno, al final s'empaparava tot una mica a l'hospital, però era el que tocava, no? Després, per comentar el primer bloc, no? Les dades. Com veieu, en el març del 2020, que és quan va començar la primera onada del Covid, van començar amb un disseny molt bàsic, que és el que teníem de dades, que era bàsicament els pacients infectats de Covid. No teníem cap dada més i bueno, va ser una miqueta un disseny per casa, però era la informació que en aquell moment es requeria i així la vam publicar. I com us comentàvem, en aquest segon quadre veieu com es penjava a l'intranet, també un quadre molt bàsic amb la informació i després també el mateix al portal del professional, que era una altra plataforma. I després ja a l'octubre del 2020 vam dir, escolta, després de l'estiu del 2020 vam dir, fem un disseny que sigui més entenedor, que expliqui més cosetes com poden ser, a part dels pacients que teníem hospitalitzats, els professionals. També això era molt interessant de saber qui estava... Sí, hi havia una part molt important també que eren les proves. Pensem que al març proves n'hi havia poques. Mm-hmm. És una informació que ha sigut molt rellevant després, no? És a dir, que podem saber resultats de les PCRs per cada un dels àmbits d'atenció. Exacte. D'atenció primària i d'atenció intermèdia, de tots dos. Sí. Aquesta informació ara encara l'estem fent, eh? Sí. Quan va passar pel mes de juliol, de juny, juliol, que va ser que tenim una altra onada, vam deixar de fer-la cada dia i vam passar a fer-la cada setmana perquè era, no variava gaire. Ara estem mantenint-nos una setmana, esperem que Covid mediante seguim així, ¿vale? I és, us ho dic, cada setmana s'actualitza amb els diferents canals que tenim per tota l'organització. Sí, i tant. Aquest va ser un tema delicat. Tots sabem que al començament no hi havia mascaretes, no hi havia de res, no? I el plantejament era, no s'ha d'explicar. Hem de poder explicar que en comptes de fer servir, hem de fer servir una mascareta quirúrgica i que hem de buscar, ens estan fent mascaretes. Una persona que hi havia, que estava fent fotocòpia, es va posar a fer mascaretes, vale? En tela quirúrgica, per protegir la mascareta. Vale? Anem a protegir la protecció. I això s'havia d'explicar als professionals. Quina era la situació, què és el que s'estava fent, no era una situació solament del parc, sinó dels altres. I es van fer comunicats i es va explicar verbalment quina era la situació, quin estoc teníem, com es anirien donant el material, quan hi havia més de seguida s'informava, etc. El tercer bloc que comentàvem al principi doncs, també era el tema de mesures, totes les mesures diàries que es prenien al parc i començant per l'àmbit laboral. Durant tota la pandèmia doncs, es va fer una crida de professionals sanitaris, de contractació excepcional també de persones que no tinguessin encara el grau de medicina. Contractació també d'infermeres que estiguessin al tercer o quart grau d'infermeria. Després també va haver-hi a nivell laboral doncs, una suspensió de totes les activitats formatives, també això es va tenir que informar al professional. Era obvi, però s'havia d'informar. També es va comentar la possibilitat de fer hores extres, la suspensió temporal de guàrdies mèdiques i el que comentàvem al principi, molta gent es va reubicar al seu lloc de treball per altres serveis assistencials en el moment. També el teletreball. Va ser una... Això va ser una bomba, eh? Sí. Els d'informàtica van trobar una manera de poder resoldre el tema de connexió massiva de professionals el dia 11 de març. O sigui, teníem una manera, que era per VPN, però sí. Una manera que era, ho canviava tot. I a partir d'aquell dia, jo us diria que no sé, 400 en simultani o 500 hi van estar i segur, no? I aquest tema va ser molt important, perquè la gent podia treballar des de casa com si estigués al seu lloc de treball, per tenir accés a les eines internes, és a dir, a internet, vale? I altres comunitats que hi havia. No? Sí. Les mesures a l'àmbit assistencial, doncs, òbviament, restricció de visites als pacients ingressats. Això també es va comunicar i això diàriament es feia també una infografia del règim pels familiars. També informació dels tancaments, de quins serveis es tancaven, no? Durant la pandèmia.
En el tema d'atenció primària, doncs, també es va comunicar que es prioritzaven l'atenció urgent, la suspensió de l'atenció patològica crònica no urgent, el reforç de l'atenció domiciliària i, òbviament, totes les activitats comunitàries van quedar cancel·lades. Pot semblar que ens estem anant del tema, eh? Perquè dius, això ho hem fet tots, hem hagut de comunicar el que passava, no? El que estem dient és que la comunicació que es feia de fora, o sigui, abans sabia la planta quin era el règim de visites que hi hauria, que no pas el que publicàvem a la pàgina web. Però estic parlant de que sempre la diferència de fer el comunicat interprevi, que són aquests avisos que us està explicant la Cris, per després publicar-ho a la web, a les xarxes o al truquers, no? Això també, si vols explicar... Aquest va ser un tema també important, no? El tema de les videotrucades, no? Clar, ens va haver d'ordenar, perquè mireu, la gent trucava... O sigui, com, qui truca, o sigui, com distribuïm la informació del pacient, qui s'organitza, qui ho fa, aquesta organització interna, que al final delimites qui comunica què i quan, no? Va ser una feina feta també pel comitè Covid, des del quadre que hi ha a l'esquerra, on cada un dels professionals amb els seus rols en diferents moments de l'ingrés es decideix qui contacta i qui no, i tothom ho tenia claríssim. Vale? I a més, per no trucar o dues vegades amb un familiar o cap amb un altre, vale? Teníem un registre, una web on es podia registrar qui trucava i què deia, vale? Amb el qual teníem un seguiment de totes aquestes activitats. I això va ser una eina que jo crec que va durar molt confort als professionals perquè les trucades eren útils. Hi havia moments que havia de trucar el psicòleg, hi havia moments que havia de trucar la treballadora social, hi havia moments que era l'infermera, que parlava del dia, etc. I tothom sabia el que s'havia parlat, vale? Consultant aquesta informació que estava allà, no? Que era una eina interna. Després, com dèiem, va haver-hi una allau d'accions, no? per al confort del professional. I, per exemple, es va oferir el de hotels de suport, també el de les mascaretes que es feien per gent professionals d'aquí del parc, per la gent professional del parc, que es van quedar sense, no? Que tenen els EPIs. També es va acondicionar una sala per a lactància materna. Després va haver-hi un acord també de pàrquing gratuït per als professionals, els menús de cafeteria també gratuïts i també doncs, el Port Inglés va oferir un servei especial de compra també per al professional sanitari. I aquí, material divulgatiu, que era el quart bloc que comentàvem de l'intranet. Doncs, com dèiem, el procediment, el protocol, com apuntava també la Tamara, entre l'Hospital Granollers, no? Ens vam trobar també el mateix, el protocol canviava cada hora, pel matí teníem una versió i per la nit teníem una altra. I això, clar, contínuament canviava i ho vam fer doncs, a través de l'intranet, de correus electrònics, de taulers d'empresa i, òbviament, també cartelleria. Vam ficar molta cartelleria per avisar d'això, no? Després, aquí també està la carta d'acreditació del personal pels desplaçaments famosos aquells, no? Que el certificat a tu responsable, doncs, calia que l'entitat acredités que és personal de part. Doncs també es va fer. Després, nosaltres també, des de comunicació, es va treballar les infografies. El Departament de Salut ens donava les seves, però traduíem, no? I es feia, va ser el que hi havia en aquell moment al parc. Sí. També canviava molt. Sí, exacte. Era... Sí, sí. O canviava el protocol o canviava la mascareta, no tenia. Sí, i el mateix, eh? Tot això es penjava a l'intranet, al portal professional, al correu electrònic, es feia, ho penjàvem a les plantes. Jo estic d'acord amb el que has dit, que la cartelleria era imprescindible, sí. Però va arribar un moment que no era clar. Era clar. O sigui, era... A més, les versions, no? Costava tenir tot actualitzat. Sí, a les eines que controlaves, no els taulers, no? I a les sales, no? Perquè a més hi havia sales per tot arreu. Després també el boca a orella era el primordial i també es va fer sessions informatives a planta. Aquestes van ser molt importants. Sí. Molt sovint, després del comitè Covid, sortien grups, vale, que anaven a les plantes, es distribuïen per les 10 plantes, els 10 controls d'infermeria que hi ha, a explicar el moment en simultani el mateix tema, vale, segons la rellevància que tingués. Mm. És a dir, que la presencialitat era molt important. I el tema dels circuits, és a dir, tot va canviar a nivell assistencial, els circuits van canviar, llavors constantment s'havien de fer nous diagrames i també doncs, un d'aquests, per exemple, va ser el tema de l'Èxitus. Sí, continua tu, si vols, la formació. A nivell de formació,
Bueno, formació se'n va fer molta, no? Abans has comentat, no? Hi havia un vídeo de com posar-se un frotis, no? Amb l'ús de l'equip dels EPIs, les sessions, les píndoles informatives, el que es feia és que al migdia, després del comitè Covid, de 2 a 3, que és l'hora també que hi ha el solapi de l'infermeria, es feien sessions presencials, que a més es retransmitien, vale? Que es gravaven i després estaven disponibles, i després hi havia les píndoles informatives sobre algun tema, per exemple, no? Que no teníem el fratis, en teníem un altre. Una cosa que vam pensar veure també era netejar i desinfectar els mòbils, perquè anàvem passant d'habitació a habitació i bueno, s'introduïen protocols a mi que anaves fent. No? I la part emotiva, la part social, no? O sigui, el cuidar-nos per cuidar, no? La Fundació Galatea, que això és una campanya que s'ha fet també, taller de gestió de les emocions durant la pandèmia, l'equip psicològic donant suport als familiars i als professionals. No? Després van haver-hi campanya, aquesta que jo respecto. Sí, l'Ajuntament, conjuntament amb l'Anna, sí. Doncs aquesta campanya va ser específica justament per, una vegada es va relaxar, no? El tema de, al final de l'any 2020, doncs es va fer una campanya justament per període del Nadal, perquè no volíem deixar d'insistir justament en petits missatges de continuar amb les mesures de prevenció i de seguretat a les plantes i d'hospitalització i a les plantes d'administració, clar. I aquesta va ser una molt específica i que encara continuem, eh? Doncs tota la carteleria està encara vigent i la tenim repartida per totes les plantes, sí. Aquesta és la part més... Aquesta és la part molt emotiva, no? Que és la part del reconeixement i agraïments, no? O sigui, hi ha una part que és la institucional, no? O sigui, hi ha una part institucional de les direccions cap als professionals, no? Una de, jo diria que és de horitzontal, no? Dels professionals entre si mateixos i després la creen rere d'extern, no? Sí. El Cartes que curen va ser una iniciativa de l'Hospital del Mar que la vam veure i vam traslladar-la aquí al parc. Sí. Consistia en que familiars dels pacients ingressats doncs, ens feien arribar els seus missatges a una bústia que es va crear per aquesta iniciativa i que va ser gestionada per el Departament de Comunicació. I bàsicament, doncs això, rebíem cartes donant ànims als professionals i als pacients que estaven ingressats. Es van rebre durant la primera onada, que va ser des del març, no?, fins al juny, més de 300 cartes. Totes aquestes cartes, com eren de motivació i eren missatges positius i molt maques, la veritat és que no, eren molt emocionants, totes es traslladaven també a l'intranet, justament perquè el professional també ho pogués llegir, no? Òbviament, també a tots els serveis, és a dir, va haver-hi una part important, no?, que va ser agrair a tots els serveis de l'Hospital d'Atenció Intermèdia i Primària, i també es van afegir els serveis d'administració, doncs, compres, Ecofin, serveis generals, que donaven un suport vital també a aquests serveis assistencials. I van creure, doncs, això és a Twitter, no?, o a Facebook també ho van traslladar, però tot això també es feia una reproducció a l'intranet, justament, perquè tothom pogués accedir. És el que comentàvem abans, no? El reconeixement intern també des de fora, no? El professional també l'agraeix. Aquí més encara, és a dir, continuàvem amb tots els centres d'atenció primària. I aquesta part és molt maca. Aquesta, la vol... sí, aquesta era quan tornàvem. Això quan els professionals que havien estat contagiats tornaven, no? Es feia bueno, per col·lectius, combinaven tornant per tongades, no, pobres? Aquestes les tres són supervisió, la dreta són els metges que van tornar tots junts, imagineu-vos quants van faltar. A mesura que anaven tornant, se'ls feia una foto de benvinguda, no? I aquí més, no? Això, per exemple, a Sant Jordi del 2020, doncs una pacient que va estar ingressada durant la primera onada ens va fer arribar, doncs era dibuixant, i ens va fer arribar unes il·lustracions que vam fer servir per punts de llibre i vam entregar doncs, en el seu dia doncs, un agraïment amb una rosa. I va ser molt maca aquesta iniciativa per part d'aquesta pacient. I també ho vam publicar a l'intranet i a les xarxes. Acabem amb aquesta, no? O sigui, aquesta, bueno, acabem. És una foto que ens... hi ha el tema de la presència dels mitjans als centres, no? A finals va ser el setembre, em sembla, que va començar un altre cop la festa. Va venir aquesta fotoperiodista, Núria Prieto,
La veritat és que la van rebre molt bé els professionals de planta i els dels centres de primària, però tenien ganes d'explicar i ganes que s'hi hagués. No? Hi ha fotos molt impactants. Aquesta especialment ens sembla molt representativa de dels pacients que tenia. No? Ja bé, ja. I la veritat és que va... Hi ha tot un fotoreportatge que a més l'he fet servir per moltes publicacions que hem fet i la veritat és que els professionals van viure molt, molt positivament. No? Sí. I el vídeo? Sí. I també tenim un vídeo d'agraïment. Aquest el vam fer, va ser el juny o el juliol? No sí. Recordo la data exacta, eh? Però va ser aquest recull que ho fem, doncs el mateix, eh? O sigui, donar, no sé, dir, escolta, gràcies a tothom, no? O sigui, tots a tots, eh? Per part nostra. Gràcies, sí. Molt bé, moltes gràcies. Ara entrem, si us sembla, al torn de preguntes. Si els que esteu en remot voleu fer-nos arribar alguna pregunta, teniu un icona amb una mà i nosaltres us obrirem el micròfon. Vosaltres també heu d'obrir el vostre i us donarem pas. D'acord? Doncs... Si em sembla que de moment no hi ha ningú, jo, si voleu per trencar el gel, volia fer-vos una pregunta a les ponents i recullo una mica una de les lliçons apreses que deia la Tamara, no? De que potser no estàvem donant al professional la informació que volia. Jo tinc la sensació que la pandèmia ens ha ensenyat que estàvem molt dedicats a comunicació, a informar, a pensar en... Hem de transmetre missió, visió, valors, que arriben els missatges, no? Que crear sentiment de pertinença, però ens oblidàvem molt d'aquesta part de reconeixement i de suport, que es quedava potser limitada amb els famosos dies mundials de... I que ara la pandèmia, doncs, jo crec que ens ha ensenyat molt en aquest sentit, no? I que a més ara en què es parla
que necessita, no, que el sector, sobretot el professional sanitari, ha estat molt reconegut socialment, ens ha de fer no oblidar-nos, ni i ja que en molts aspectes doncs no poden ser reconeguts, no? Temes de tributs, condicions laborals, tot el tema, crec que aquí comunicació tenim un gran paper per no oblidar aquest reconeixement que hem fet a la pandèmia, donar-li una certa continuïtat, lògicament amb no tanta intensitat com hem fet, no? Però jo crec que, almenys per mi, una lliçó presa ha estat doncs, no oblidar-nos de que la part de comunicació, tant interna com externa, hem de tenir en compte aquesta part de suport i reconeixement. Absolutament d'acord. No és que no... I a part, saps què passa? Jo crec que també hi ha molt desconeixement en els llocs de què fa l'altre, no? I això també ha servit una mica per fer-ho tot més transversal. Tothom s'ha barrejat molt. I això ha estat una gran... Això ha sigut una gran demostració de valors a les organitzacions. A part que també estàvem vivint, o sigui, la pandèmia ens ha portat un context que és que no havíem viscut mai, no teníem un background d'una situació com la que hem viscut. Llavors ens trobàvem que realment la gent, sobretot la primera onada, que va ser la més caòtica, no? La gent tenia molta por, hi havia molta incertesa. Tornaves a treballar, però després havies de tornar a casa, tenies por de contagiar els teus, vull dir, hi havia tota una situació molt, molt complexa, es van viure situacions molt límit. Llavors, en el fons, a veure, nosaltres, com a part de comunicació, sí que crec que teníem les eines, teníem clara informació que havíem de tenir, però vam veure, no, que és aquesta lliçó de pressa que comentàvem, que realment ells també necessitaven una abraçada, per entendre'ns, una abraçada com virtual de realment d'ànims, de dir, us fem costat, hi ha gent donant ànims, hi ha solidaritat, i en el fons també, vull dir, si necessiteu ajuda, si necessiteu suport, tenim eines per facilitar-vos. Mm. I al final, doncs, bueno, és evident que és una situació supercomplexa que no havíem viscut i que, bueno, que ens ha ensenyat moltíssimes coses. I aquesta és una cosa. I us volia preguntar després, d'un tema més curiositat. Sempre ens hem queixat bastant des de comunicació, jo amb els centres que he treballat, el tema de l'entrenament, no? L'entrenament no funciona, no és àgil, la gent no hi entra, i sempre ho hem pensat que era un problema de l'eina, no? En cas vostre, perquè estava, era una eina antiga, i preguntar-vos si arran de la pandèmia heu registrat moltes més visites a l'entrenament i si això us ha fet adonar que el problema no era el canal o l'eina, sinó justament el que parlaven, no? Els missatges que s'hi donen. Sí. Sí. Com? No puc dir quantes visites tenim perquè ho veig amb la lletra. Ara estem canviant. Però jo crec que el personal, no? Que pot ser amb una càmera, però el tu a tu, si la informació va estar a internet, sí o sí. Perquè és un lloc segur, estable, on es pot accedir i consultar. Però hi ha una part de personal de transmissió de la informació que jo crec que és essencial. I després la informació que has comentat tu abans, potser la informació que els estem donant no és el que interessava, no? Perquè la internet ningú la mira, excepte que passi un sorteig d'ordinadors, que ja no mira tothom, no? O sigui, llavors dius, és el canal, que el canal no és atractiu, vale, però si posem molts banners, clar que serà més agradable, i menys clics, i no sé què, segur. Però és realment aquest el problema, o és que potser la informació que hi ha la mirava perquè era una eina de treball que s'estava posant allà, perquè els hi canviaven les condicions laborals, perquè interessava. Jo a vegades penso que potser hi ha missatges que són més institucionals, no sé si arriben davant professional. Potser és irreverent, però... I hi ha d'estèri, evidentment, però és cert que nosaltres tenim clar que amb aquesta reflexió que hem fet a la intranet, el que hem vist que la mancança principal és que no hi ha una interacció amb aquesta intranet que tenim ara. O sigui, la idea és que al final els professionals es puguin comunicar a dins de la intranet, que no necessitin una eina addicional per fer-ho, sinó que sigui una eina on tinguin informació a l'abast i es puguin comunicar. Llavors, la idea és anar cap a aquesta banda, almenys. Això de la nova internet que estàs fent és, m'agrada, si pots dir que m'agrada i pots comentar. I sempre sí, t'has d'identificar, no? I la subscripció també. I et pots subscriure a notícies que t'interessen. Perquè potser dius, doncs m'interessen en l'àmbit laboral. I el somen que arribaran les notícies d'àmbit laboral. O aquella està avisada per SMS o per mail, no? Potser més personalitat, que és el que estem fent nosaltres quan busquem la informació arreu, no? O sigui, anem directament a buscar allò que ens interessa i descartem tot l'altre. I
I després un altre dubte que tenia, que també ho trasllado a la gent que ens esteu seguint online, el tema de, de les donacions, no? Això ho vam treballar molt amb el parc i bueno, vam començar molt difonent el tema de les donacions també a fora, no? Perquè vam tenir tot tipus, va començar més temps donacions de gel hidroalcohòlic, fins i tot el col·legi de metges va proporcionar tablets, i això fèiem a banda de l'agraïment directe, no? Des institucional que fèieu a l'organització, també ho difoníem a fora. Però ens va passar al final, doncs, s'anava animant, no? Tot va passar de fer gel hidroalcohòlic, mascaretes, i al final doncs, no, teníeu donuts, però també teníem sabons, cremes de cara, vull dir, i ens donava la sensació que comunicar a fora via xarxes acabava convertint-nos en un aparador de marques, no? I volia preguntar-vos, bueno, als que esteu seguint-nos i a la Tamara, vosaltres com ho veu gestionar, no? Perquè ens vam acabar dient quin és el límit, no? De realment, sí, entenc que hi ha una voluntat de suport, però també potser hi havia una part d'aquella marca que es va apuntar al carro perquè sortís amb la foto, no? El professional amb la foto. Visualment era molt, per la marca era perfecte, no? Perquè sortien els professionals amb les cremes de mans i sabons, sí, sí. I era una publicitat també important. Llavors, com nosaltres, a veure, ens va passar com a vosaltres i com a la gran majoria, imagino, no? Que al principi el que ens vam trobar és que les donacions que van arribar eren de material. Sí. És a dir, ostres, no teníem mascaretes, doncs la gent a casa fent mascaretes, fent-nos-les arribar. Empreses enviant-nos plàstics per fer materials. Quan tot això ja va estar com més assolit, que també va ser una bestialitat per compres, vull dir, l'organització de compres i magatzem, o sigui, espectacular, i el que vam començar a rebre va ser altre tipus de productes. Què ens va passar a nosaltres? Nosaltres tenim comptabilitzades unes 1.700 donacions. De tot tipus, eh? Estic parlant aquí. Llavors, aquestes 1.700, al principi, els primers dies, la nostra idea era donar les gràcies a tothom i fer-ho públicament. És a dir, amb un tuit o a l'Insta o el que fos. Què va passar? Que va arribar un moment que això no era viable. O sigui, donar les gràcies a tothom, no. Llavors, nosaltres què vam fer? Es va fer una carta a cada persona, a cada empresa, signada pel nostre gerent, dient, doncs, moltes gràcies per això. Perquè s'havia de donar les gràcies institucionalment. I nosaltres ara el que hem fet és un any després, precisament d'aquí uns dies, tenim un acte, que és la nit dels agraïments que farem allà a Granollers, on precisament s'ha convidat a moltes d'aquestes empreses, doncs, una mica a fer un acte més institucional d'agraïment. I a banda, també, la setmana que ve plantem un arbre davant de l'hospital, que és com un acte simbòlic també d'aquest agraïment, tant a empreses com a ciutadania, com a entitats i d'altres. I bé, doncs al final són petites coses perquè era inassumible estar donant aquelles gràcies públicament. Segurament molta gent es va apuntar al carro en aquest sentit, però jo vull creure i crec que la gran majoria de gent realment ho va fer perquè ens volia ajudar. És significant, això. Sí, les últimes coletades deies, home, sí, això, saps? Sí, però la gent que es va al principi, et va venir, nosaltres vam muntar l'autobús, que hem vist en vídeo, ens van facilitar una empresa amb autobús per poder centralitzar les donacions que rebíem. En gent venia de voluntària a fer-nos un cop de mà per organitzar tot això perquè nosaltres no hi arribàvem. Vull dir, la resposta ha estat espectacular. Molt bé. Doncs em sembla que ningú s'ha animat. No, doncs, escolta'm, jo crec que la sessió ha estat molt interessant, ens ha permès compartir, sobretot perquè tenim dos exemples d'entitats que han fet tota aquesta feinada que hem vist i, com deien elles, amb equips molt petits, que a l'altra sessió de comunicació interna vam tenir el Parc Salut Mar i l'Hospital Sant Joan de Reus que ens van explicar, però segurament els recursos no són els mateixos, no? I avui la sessió ens ha permès visualitzar com també amb poquíssimes mans s'ha pogut fer una feinada i jo crec que molts dels centres que ens esteu veient us heu pogut sentir reflectits amb això de al final de la Covid us veu convertir en uns multitasques, a fer disseny, a fer de tot, no?
I bé, doncs, agrair-vos als ponents, els que ens esteu seguint online, i estarem en contacte per properes edicions de la Open Communication Talks, que esperem ja superar l'etapa coronavirus. A mi m'agradaria, suposo que vosaltres ja m'ho direu, parar de parlar-ne. Esperem que la situació ens permeti deixar de parlar-ne i poder enfocar-ho en altres temes d'interès que, com us deia, podeu fer-nos arribar a comunicació a qualsevol proposta que tingueu. Ho deixem aquí. Gràcies a tots i a totes. Gràcies.